Imaginava que un llimac li pujava per la cama. Era humit i fred i la feia esborronar. Pujava lentament, reptant damunt la pell, fent zigzagues. Darrere seu, deixava un tel de bava, com un moc enganxós, una marca ben clara, un camí, com si li digués: «Això és meu». La dona hauria volgut fugir, però el llimac dibuixava el seu traç tranquil·lament. Era tou, com una llengua carnosa i de tacte sensual. N'havia vist molts de llimacs als ports, al barranc de la Caramella, no gaire lluny de Tortosa. Quan acabava de ploure i tot el camí era un fangar, sortien d'entre les herbes, amb la pell brillant i llefiscosa, les dues banyes ben erectes, buscant fulles per devorar. N'hi havia a desenes, i a mesura que es feia fosc, s'havia d'anar amb compte per no esclafar-los. Gairebé tots eren negres. N'hi havia algun de gris, però també d'un marró repugnant. L'animal havia arribat entre les cuixes i furgava per obrir-se pas. Les banyes li feien una mena de pessigolles que no suportava. Volia gisclar, però si obria la boca no li sortia cap so, com si tingués un nus a la gola. Ara el llit havia desaparegut. Continuava nua, però en lloc dels llençols hi havia un tou d'herbes altes i humides, tan esmolades a les vores, que tallaven la pell. Es feia fosc, i si obria els ulls, veien núvols entre grisos i taronja que corrien. Tenia l'esquena xopa, però no notava el fred, com si totes les terminacions nervioses confluïssin en un sol punt. La resta era insensible, com morta. El llimac s'acostava a l'entrecuix, però ella no li facilitava el camí. Tremolava i ja tenia tot de petits talls a la pell. La carn s'obria lentament, vessava una gota de sang i feia un reguerol. De lluny li arribava una remor. Era el vent o el salt d'aigua? Quan va obrir els ulls, tenia damunt un home amb un bigoti que li queia pels costats de la boca i unes patilles llargues i blanquinoses. Uns quants cabells embullats li dissimulaven la calva. No hi havia aigua ni vent, només l'escalfor excessiva de l'estufa. Potser encara era a temps de tancar els ulls i refer el somni sense llimacs, només el barranc i la remor de l'aigua. Però la mirada de l'home era massa insistent. «Per què no obres les cames? Així no puc fotre res!» La dona va cedir una mica i després va desviar la mirada cap a un punt concret del sostre. Una taca grisa, residu d'un mosquit esclafat amb ràbia. «Hauria de tancar els ulls», es deia. Però ara la taca prenia cos, es convertia en un forat i la xuclava. «Obre més les cames, hòstia, que no em sents!» La veu semblava venir de molt lluny. Si abaixava els ulls i mirava l'home, estava perduda. Era millor deixar fer, com deia ell. El forat del sostre la prenia cel enllà. Ara no era un llimac que reptava pel seu cos. N'eren tants com n'havia vist un vespre al barranc, brillants i afamats, buscant flors i fulles per engolir.